Hola, bon dia a tothom. Soc Oriol Saura Olivella, educador del patrimoni de Calafell Històric, i avui us presentarem un xip didàctic sobre la moneda ibèrica. Aquesta que veieu a les meves mans és una moneda original, una moneda que van encunyar uns ibers de la nostra comunitat, de la zona de la nostra tribu, un iber cossetà. Però abans de parlar estrictament de la moneda, hem de parlar de què suposava l'economia i com funcionaven els ibers al llarg d'aquests 5 segles que van ocupar la costa mediterrània de la península ibèrica. Hem de plantejar-nos que en un primer moment tota l'economia funcionava en base a l'intercanvi, a el que en castellà en diem el trueque. I, evidentment, gràcies a la tecnologia que van aplicar els ibers, com podia ser el ferro, cada vegada les seves collites van ser millors, i als ser millors van poder tindre un excedent. En un primer moment, la moneda de canvi més important segurament seria el blat, o qualsevol dels altres tipus de cereal que ens trobem, ja que era la seva base alimentària. A poc van començar a entrar en aquesta rutina de comerç coses molt més quotidianes, com podrien ser la llana per fer la roba, però sabem que aquí, a la Ciutadella Ibèrica i en el món ibèric, van començar a arribar peces i materials de tota la conca mediterrània. En aquestes àmfores que tenim aquí, que són els recipients en el qual a l'antiguitat es transportaven les coses, sabem, doncs, que a la Ciutadella Ibèrica hi van arribar de diferents punts. Molts de vosaltres haureu notat que aquestes àmfores tenen formes diferents. No és que cada una d'aquestes àmfores fos per un material, no és que cada una d'aquestes àmfores tingués una capacitat, sinó que era que ens explicava la procedència. Aquesta que veiem més petitona i en forma de pastanaga és la nostra, l'àmfora ibèrica, però també en veiem de molts altres tipus, des de púniques, a bossitanes o de qualsevol punt del mar Mediterrani. Ara, seguidament, passarem a veure estrictament què suposava fer un procés i què suposava encunyar una moneda. Doncs continuem amb l'explicació i ara veureu com simplement explicarem com és la manera de fer-ho, bàsicament la tècnica. Obviarem aquesta part. Algú ha anat a buscar el metall a una mina, algú ha fet el procés dur de separar la part que és el metall de la part que és sobrant, que se'n diu l'escòria, per tant algú ha reduït aquest metall, i nosaltres arribem a la que seria la seca, la casa de fer la moneda. I per tant nosaltres començarem aquest pas des de la reducció, no del metall, sinó de la fosa d'aquest metall. Nosaltres avui treballarem amb un material molt més dúctil, perquè si ho haguéssim de fer en bronze o en plata hauríem d'estar hores i setmanes fins a arribar a 1000-1200 graus, i ho farem amb una aleació de plom i estany, que és molt més fàcil d'explicar. L'única manera que tenien d'arribar a aquestes altíssimes temperatures era afegint-hi aire, insuflant aire, i necessitaven un coneixement del foc brutal. Per què? Perquè la manera de saber quin era el punt de fusió d'aquests metalls era a través o de les flames, o del fum, o fins i tot del color final d'aquesta pròpia flama. I aquí ens trobem insuflant aire. En un primer moment veurem un gresol que era sòlid i ara passarem a veure en el seu estat líquid. Un cop ja hem insuflat aquest aire i el nostre gresol, per tant el recipient en el qual hi trobem el metall, que hem ficat amb sòlid i a través de la temperatura se'ns ha tornat en líquid, necessitem fer el que nosaltres coneixem com un cospell, el que seria una moneda sense encara haver estat gravada. Nosaltres des d'aquí us mostrarem les dues formes que ho feien els ibers. Aquí farem arribar, tenim aquest metall líquid, que fa un moment era un metall sòlid, que en aquest moment traurem, i a poquet intentarem que a través d'aquests petits mollos fer aquests petits cospells. A poquet farem una goteta, una goteta, una goteta. Això que esteu veient que passi és el més normal del món, i per sort el plom, o en aquest cas el bronze, eren metalls que es poden fondre tantes vegades com un vulgui. Veureu que cada un d'ells no té el mateix pes, ja que el valor d'aquestes monedes no venia donat numerari com tenim ara, sinó que era una garantia de pes. Per tant, en una mateixa feina, un treballador podia cobrar 4 monedes i el del costat cobrar-ne 5. On estava? Doncs que al mig hi havia d'haver-hi una balança. El que fèiem era equiparar pesos. El segon pas per fer-ho era també a través de petits discs com aquests i amb petits tallants com el que veurem. Amb un petit cop com aquest el que aconseguíem era treure aquests petits cospells o monedes que seran el mateix resultat que haurem trobat. Tant una manera com l'altra ens faltarà el pas més important. Això encara no és una moneda i el que ens falta és encunyar-ho, fer servir l'encuny, la màquina de fer monedes. Doncs un cop aquestes monedes que ja se'ns han assecat i ja són plenament rígides,
El que farem és ficar-les dintre la nostra màquina de fer monedes. Aquesta és la que acabem d'utilitzar, per tant encara està calentona, millor que tingui aquest punt de temperatura perquè així l'encunyament sigui més precís. Avui nosaltres, per motius de seguretat, farem servir un encuny que no es faria servir en aquella època. Aquesta és una rèplica feta a través d'un encuny que es va trobar a la zona de Navarra. En aquest encuny hi veiem tant l'anvers com el revers. Què hi veiem? Doncs un cavall, en aquest cas, i a sota escrit el nom de Quese. Quese, la ciutat de Quese, però també el nostre territori. Gràcies a la moneda ibèrica sabem molt dels llocs que tenim en el nostre mapa. I a l'altre cantó, què hi veiem? Hi veiem la cara del que devia ser la personatge que donava la garantia de que aquella moneda valia el seu pes. Aquest encuny nosaltres no el farem servir per motius de seguretat i en farem servir un altre que és molt més fàcil de fer servir, però que al final es resumeix en el mateix. Una cara i un cavall, la garantia de que aquell pes era el que nosaltres necessitàvem. Què farem, doncs? Agafarem un dels cospells que he fet a través de la nostra petita motllo i agafarem un cospell que haurem fet també a través de la nostra màquina tallant. Per tant, tant un com l'altre seran dues maneres de fer la moneda. Què ens falta per fer? La part més important, la garantia. Nosaltres agafarem aquest espai, agafarem el nostre encuny modern, amb seguretat, el ficarem aquí i a la part reversa hi trobarem el cavall i a l'anvers hi trobarem la cara. L'única manera de fer-ho? Doncs agafant un encuny com aquest i picant amb tota la força que nosaltres tenim. En el nostre cas, com que el plom és un metall molt dúctil, no serà pas difícil. Fa un moment, això era un cospell. Un cop nosaltres el traiem d'aquí, ja tenim la nostra moneda. De fet, aquí tenim la cara del nostre cabdill i, evidentment, el nostre nom i el nostre cavall. Ja tenim una garantia, però de fet, si us hi fixeu, veureu que molts d'ells, el gruix no és equiparable, el pes, insisteixo, era l'important. Farem la segona moneda i veureu que un cop acabades no són ben bé iguals. Això no era una moneda que tingués un valor fixe, sinó que això era una garantia de pes. Aquesta se'ns ha quedat a dintre dibuixada, com no podia ser d'una altra manera, doncs aquesta no la podrem treure, però en tenim una que hem fet fa menys de 10 segons. Per tant, veure que dues monedes d'una manera i una tècnica que la idea va ser prou bona perquè 2000 i tants anys més tard encara les fem servir. Moltes gràcies, espero que us hagi agradat i fins la pròxima.